El nom de Cercs deriva del llatí quercus, roure o alzina. Poble d'arrels antigues, Cercs i Lapaells apareixen esmentats ja a finals del segle X. Les primeres notícies documentals de Sant Salvador de la Badella es remunten a l'any 830 i Santa Maria de Lapaells, de la qual depenien Pedret i Cercs, era el centre de la vida social i religiosa dels nostres avantpassats. La vida durant els segles medievals gira al voltant del treball al camp, en un hàbitat completament rural, marcat pel domini feudal dels senyors i de l'Església. A partir de final del segle XVIII comença una primera embranzida demogràfica i econòmica. La pagesia comença a canviar les seves activitats tradicionals per la manufactura de la llana i el cotó i es trasllada a l'indret del Pont de Raventí, al peu del camí ral de Berga a la Cerdanya, construint un grup de cases. És l'origen de l'actual poble del Pont de Raventí o Cercs. La descoberta del carbó a finals del segle XVIII i l'inici de les explotacions a partir de la segona meitat del XIX donen un nou gir a la nostra història. A Cercs comencen a foradar les muntanyes buscant lignit i el nostre municipi s'omple de mines i minaires, complexos sistemes de transport del carbó, tramvies, carrilets i telefèrics. Arriba el tren i la carretera. Sant Salvador de la Badella creix a redós del castell. Desenes de famílies, moltes d'elles immigrants, comencen a instal·lar-se a les noves colònies mineres, construïdes a partir de finals del segle XIX, passant llargues jornades sota terra, arrencant l'apreciat or negre utilitzat a la creixent indústria. És l'origen de Sant Corneli, Sant Josep i la Consolació. Cercs ha canviat. La pagesia, ben pobra, es manté només en petits masos i masoveries, ja que la majoria prefereix guanyar-se la vida treballant a les mines o a la cimentera. La Segona República esdevé un esclat d'importants reivindicacions laborals a l'entorn de la mina i de la fàbrica, però les demandes socials dels miners acaben aniquilades per la llosa del franquisme. Als anys 60, la població arriba al seu màxim. Els nostres pobles continuen creixent i neix el poble de la Rodonella, fruit de les noves onades migratòries. Als anys 70, un gran embassament construït per abastir d'aigua a les grans ciutats deixa prop de 2.000 persones sense casa i tota una comarca sense tren. La nostra vall de Llobregat queda submergida per sempre i es construeix un nou nucli urbà al Pla de Sant Jordi per allotjar el poble de Sant Salvador de la Badella i els habitants de les colònies. És l'inici de la crisi industrial i minera i, malgrat les importants vagues i reivindicacions, Carbons de Berga acaba tancant portes. Darrere seu fa la fàbrica de ciment. 2 de cada 3 famílies marxen del municipi i el nostre poble queda greument trasbalsat per la crisi. Des de llavors, som un poble amb un alt índex d'envelliment i que encara perdem població. Avui, ben entrats al segle XXI, ja s'ha assumit que el nostre futur com a poble no passa per la industrialització, sinó pel turisme, malgrat que ens resten una central tèrmica i les grans línies d'alta tensió que els forasters associen automàticament al nom de Cercs. Sabem que estem presenciant el començament d'una nova època. L'Alt Berguedà és encara, malgrat les vicissituds de la nostra història contemporània, un espai amb uns valors naturals, culturals i socials molt especials. Una zona que conserva un equilibri envejable, que permet encarar el futur donant una empenta a un turisme rural i cultural sobre la base del desenvolupament sostenible. El municipi de Cercs conserva encara grans atractius. D'una banda, un patrimoni històric i artístic molt important. Tenim restes arqueològiques altmedievals i un antic castell, esglésies romàniques i ponts medievals, un valuós patrimoni d'arqueologia minera, que parcialment transformat en l'únic museu d'aquestes característiques al nostre país, atrau turistes de tot arreu, i tot i que sovint oblidat, un monument excepcional com el tramvia de sang, la Via Vella, que es pot convertir en un equipament turístic de primer ordre al servei de residents i visitants, per passejar i pedalejar entre Berga i Cercs. D'altra banda, com bé sabem els veïns, posseïm encara grans atractius naturals, generalment desconeguts per als milers de viatgers que cada setmana transiten per la nostra carretera amunt i avall. Tenim les fonts populars com ara la Font Gran, la Basseta, les fonts de Calabòrnia, la Font del Pujolet, la Font del Rei o la Font de Carbonís. I aigües amunt, a la Vall de Peguera, hi trobem l'engorjat càrstic més important del Pirineu Oriental, ben a prop de la Fageda de Nou Comes, la més notable de la comarca i una de les més extenses de Catalunya. A la Vall de les Garrigues, un entorn esquitxat de boscos, masies i antics camps de conreu, i a tocar del poble de Cercs, la Roureda de la Baga.